Un producte de proximitat és molt més bo que un producte que ve de 200 o 300 quilòmetres de fora, perquè, per exemple, aquests préssecs que es collien aquí, nosaltres els collim al matí a les 8 del matí i a les 11 del migdia ja estan a Mercabarna. És a dir, a la tarda ja poden estar a la botiga. Falta una conscienciació molt important de la societat i a nivell polític de recolzar l'agricultura.